La ciència confirma que els individus rarets i asocials som més espavilats. Un estudi fet amb diverses espècies d'ungulats, els que caminen sobre l'extrem dels dits amb ungles o peülles, mostra que els individus menys integrats en el grup són els més hàbils per obrir un recipient amb menjar. L'experiment es va fer amb 111 animals de 13 espècies diferents, entre els quals hi havia cabres, dromedaris, cavalls, girafes, llames, ovelles i cérvols. Només el 36% van aconseguir obrir el recipient. La majoria van fer servir el nas, el morrió o els llavis. La capacitat de solucionar problemes proporciona beneficis crucials per a l'adaptació i la supervivència. Aquest estudi mostra que els individus menys integrats en el grup i els que tenien menys por dels objectes nous van ser els millors en la tasca. Això ja s'havia observat en altres estudis amb primats i sembla que els animals ungulats són un grup prometedor per provar teories evolutives amb un enfocament comparatiu. Parlant d'animals amb habilitats, un os revela com els Homo sapiens feien roba fa 40.000 anys. L'os servia de suport per perforar la pell amb punxons. L'estudi revela que aquesta tècnica per perforar peces gruixudes de cuir abans de coblar-les es remunta, com a mínim, a principis del Paleolític superior. I és una tècnica que encara es fa servir actualment per treballar la pell. L'os que es va trobar al jaciment de Canyars, a Gavà, és el fragment d'un os coxal de mamífer, probablement d'un cavall o un gran bòvid, i té 28 perforacions artificials. La distribució de les perforacions suggereix que s'utilitzaven per fer una puntada lineal consistent per elaborar vestits ajustats, sabates, tendes i altres coses. Això era 14.000 anys abans de la introducció de les agulles de cosir a Europa. Per sort, ara ja tenim màquines de cosir, indústria i canvi climàtic. Per cert, l'estiu ha passat de durar 3 mesos a 5 mesos en 50 anys. Les onades de calor diürnes s'han multiplicat per 7 i les nocturnes per 11. A les principals ciutats d'Espanya peninsular, les temperatures màximes han pujat 3,54 graus de mitjana des del 1971. I aquestes ciutats registren les anomalies climàtiques més extremes del món. Qui diu que Espanya no és la primera en res? Durant l'estiu del 2022 es van produir 22.000 morts més de les esperades, de les quals quasi 5.000 van ser causades per la calor. Malgrat tot, tenim dues notícies pels que voleu tenir descendència i donar-los l'honor de viure l'extinció de la raça humana en primera persona. Escoltar música en les últimes setmanes d'embaràs beneficia la capacitat neuronal dels nadons per codificar els sons del llenguatge. L'exposició musical s'associa amb una millor codificació de components de so de baixa freqüència. El treball va estudiar 69 nats, a 29 se'ls va exposar diàriament a la música abans de néixer, i 31 no van tenir exposició musical. A més, el ritme i l'entonació en la parla són fonamentals per l'aprenentatge del llenguatge en nadons. Per als infants, un dels grans reptes en l'aprenentatge del llenguatge és distingir quines paraules es relacionen entre elles gramaticalment, encara que estiguin separades. En l'oració, ella, que mai no veu cafè, dorm bé, ella és el subjecte del verb dorm. Però les paraules estan molt separades. Fins ara es pensava que els bebès no podien relacionar les paraules separades fins després del primer any de vida. Ara, un estudi revela que els nadons de 9 mesos ja ho poden fer i destaca la importància del ritme i l'entonació en l'aprenentatge dels nadons. Mitjançant l'espectroscòpia d'infraroig proper, es va estudiar la resposta neuronal dels nadons. Quan se'ls parlava amb una entonació plana no es van detectar signes d'aprenentatge. Però sí quan s'entonaven les frases. I això, quiz de la ciència, està a la Ciència d'Abril. Podeu trobar enllaços amb més detalls a la descripció del vídeo. Apa, siau! Science Queers.